L'escriptora i activista per la pau Lolita Bosch i el periodista i també escriptor Víctor Amela han obert la segona jornada del festival Òpera Aperta, amb un diàleg en el qual han reflexionat sobre com situacions d'incertesa, com la que estem vivint amb la pandèmia de la Covid-19, canvien la manera com valorem les coses i també les nostres prioritats. No tenim dret a dramatitzar més enllà de lo mínim, perquè tot s'ha de posar en relació amb altres coses. I fa 80 anys, aquí, on som ara, hi havia un infern. Per tant, hem de valorar el bé que tenim i saber gestionar una miqueta les contrarietats sense convertir-les a la fi del món. Durant el diàleg també s'ha remarcat que cal entendre qui tira endavant la societat, perquè no només els que tenen la veu pública són importants. De fet, s'ha de tenir gratitud per la gent que fa les coses. Sigui la feina que sigui, tots som igual d'importants i per aquesta raó hem d'aprendre a valorar-nos. De tot se n'aprèn, diguéssim, no? Encara que sigui un aprenentatge dolorós. Jo no sé si s'ha fet, però jo dic que la lliçó que podem aprendre del confinament és entendre que tothom ha volgut viure. Per tant, això ens ha fet iguals i això és extraordinari per mi. En definitiva, la Covid-19 ha fet que els ciutadans del món hàgim descobert que el desig de viure és molt important. De fet, voler salvar-nos a nosaltres també inclou salvar els altres. Un exemple d'humanitat en el qual s'ha entès que som un grup on tots juguem un paper rellevant i on tots hauríem de lluitar pels objectius comuns de seguir vius i de la pau mundial.